L'article d'investigació per la revista Latina de Comunicació Social Característiques i funcions per marca de lloc a partir d'un mètode Delphi, el que pretén en definitiva i com a objectiu principal és delimitar les característiques i les funcions de les marques associades a territoris en clara dissonància amb les marques que venim coneixent habitualment, marques comercials o marques corporatives. L'article ha estat realitzat per Josep Fernández Cavia, per Joan Noguer, per Mònica Jiménez i per Jordi de San Eugenio. Si bé la investigació en marques territorials o en marques de lloc no representa res massa nou en relació al que ja s'ha vingut treballant fins al moment, el que sí que entenem com a novedors per aquesta investigació és el fet de determinar si les actuals pràctiques d'implantació, conceptualització i gestió de marques associades a territoris es regeixen per les mateixes lògiques que les marques comercials o les marques corporatives. En aquest sentit, hem optat per una tècnica d'investigació qualitativa, un mètode Delphi, que ha comptat amb la col·laboració de 14 experts i expertes vinculats a marques de territori, tot i que l'àmbit de coneixement és diferent en tots els casos, perquè entenem que enriqueix el discurs final. D'aquesta forma, entre el panell d'experts de mètode Delphi, hi tenim ambientòlegs, hi tenim psicòlegs, hi tenim economistes, hi tenim periodistes, hi tenim publicistes, etc. Els resultats es disposaran en funció dels criteris de centralitat que determina el propi mètode Delphi, és a dir, mitjana, mediana i desviació estàndard. Cal dir que els resultats es disposen després d'haver fet dues circulacions del Delphi, una primera circulació de preguntes obertes en què els experts podien contestar amb tota llibertat què és el que pensaven, hi ha hagut un buidatge d'aquesta primera fase i s'ha fet un segon buidatge amb preguntes tancades, que és el que ens dona el resultat final i les troballes principals d'aquest article d'investigació. La segona pregunta plantejada en el context del Delphi volia incidir en la confusió conceptual inherent a la marca de territori, en allò referit a la seva adaptació i traducció de la terminologia provinent de l'àmbit anglosaxó. L'opció predominant dels experts es va correspondre amb el terme place branding. En canvi, va haver-hi una experta que es va decantar per dues opcions de forma simultània, concretament place marketing i place branding. Un altre membre del panell va suggerir aquesta mateixa fórmula per tal d'escollir dues possibles respostes, place branding i destination branding. Una tercera participant va suggerir també una doble resposta, destination branding i destination marketing. Finalment, un dels membres del panell va obviar totes les opcions de resposta possibles i va incloure la seva pròpia suggerència. En aquest cas, va preferir l'opció place brand. En termes percentuals, es desprèn que el lideratge d'implantació d'una marca territorial correspon a l'administració pública pertinent. No obstant, és important destacar l'ítem Altres, que aglutina l'opinió de 5 experts, tres dels quals van seleccionar simultàniament l'administració pública i l'empresa privada, mentre que dos més van escollir al mateix temps l'administració pública i la ciutadania. Així mateix, hi ha un expert que, encara que va escollir inicialment l'administració pública, també va utilitzar l'apartat Altres per assenyalar que les empreses que són beneficiàries de la presència d'una marca territorial han d'incidir en el seu desenvolupament i manteniment. De la mateixa manera, hi ha una dada molt rellevant en el buidatge de les respostes a la tercera pregunta plantejada en el Delphi. En concret, fins a 5 experts van matisar les solucions possibles mitjançant l'opció Altres per afegir la necessitat de crear equips mixtos de gestió, en els quals tinguin cabuda els interessos públics, privats i ciutadans. En aquest sentit, la constitució d'un organisme neutral i representatiu dels interessos de totes les parts implicades capitalitza gran part de les consideracions dels membres del panell. Davant del plantejament de dues possibilitats de resposta, 11 dels 14 experts seleccionats van opinar que la marca de territori implica, de forma complementària, gestió i comunicació. Només 3 experts van considerar que la marca és un dispositiu únicament de comunicació. En funció de les respostes obtingudes per part del panell d'experts, podem concloure que les marques comercials i les marques territorials tenen nombrosos punts d'afinitat. Per exemple,
allò que és atribuïble a qualsevol marca, és a dir, posicionament, distinció, generació de reputació i una atribució d'un avantatge comparativa i competitiva. No obstant això, la investigació que hem portat a terme demostra que la transcendència pública, el fet d'entendre una marca territorial com un bé de la ciutadania, com un bé comú, fa que a les marques territorials se'ls hagi de dispensar un tracte necessàriament diferenciat. Què vol dir això? Bàsicament, requereix que en els processos de disseny i conceptualització de la marca territorial, la ciutadania implicada hi mantingui una actitud proactiva. És d'aquesta manera com l'estudi que hem portat a terme assenyala la necessitat de constituir entitats híbrides, coparticipades entre govern, esfera privada i ciutadania, que permet integrar totes les veus possibles en la conceptualització i posterior gestió d'una marca de territori. De la mateixa manera, també els experts enfatitzen la necessitat d'explotar les possibilitats de gestió del territori a través de la marca i no només aprofitar les seves potencialitats a nivell de comunicació. Segons els panelistes, les marques de naturalesa especial, en va, són també un dispositiu de gestió territorial, tant a nivell urbanístic com a nivell mediambiental, com a nivell social, etc., etc., i per tant no s'han d'entendre només com un dispositiu que és capaç de generar una imatge de marca positiva del nostre territori. També cal tenir en compte que la característica de bé públic que dèiem abans associada a una marca territorial implica que sigui una marca difícilment controlable perquè hi ha molts actors que hi juguen, és a dir, des de l'esfera pública, l'esfera privada, el ciutadà, i això les fa diferents pròpiament de les marques comercials i per tant això també requereix un tractament diferenciat. D'aquesta manera, el concepte de fons que ens porta al present article és entendre que, en definitiva, les marques territorials, ben gestionades, ben integrades amb la ciutadania, poden passar a ser un dispositiu de millora de la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes. Si bé és cert que les marques comercials tenen els seus orígens en l'àmbit de la investigació i comercialització de mercats, en el màrqueting, la investigació que hem portat a terme, i segons l'opinió dels experts, caldria la incorporació d'altres disciplines per pròpiament l'estudi també per la gestió de marques territorials. En aquest sentit, a més de disciplines vinculades a la gestió de la marca, la comunicació o el màrqueting, la investigació denota la necessitat de cobrir la naturalesa polièdrica de les marques de territori i, per tant, incorporar disciplines com la sociologia, l'economia, l'urbanisme o la geografia, entre altres disciplines a destacar. La relació que s'estableix entre una marca i un espai geogràfic té avui dia una significació essencial, que és la necessitat d'utilitzar un dispositiu que d'una forma ràpida, eficaç i eficient ens expliqui per què hauríem de triar aquell territori per anar de viatge, per posar-hi una infraestructura o per localitzar-hi una universitat. Això ens porta a preguntar-nos si la importància concedida actualment a la marca de llocs pot acabar condicionant o, de fet, condiciona ja en aquests moments la morfologia dels espais geogràfics. Això és el seu plantejament urbanístic i la seva ordenació territorial. Finalment, i en el que fa referència a la nostra hipòtesi inicial de treball, hem de dir que aquesta s'ha de validar parcialment. En allò essencial, les marques de lloc i les marques comercials utilitzen els mateixos estàndards de treball, especialment en allò que fa referència a la seva conceptualització i posterior gestió. No obstant això, la naturalesa de bé públic de les marques territorials fa més complexa la seva gestió, dissemina els seus públics interessats i reclama un treball en equip a tres nivells: administració pública, organitzacions privades i ciutadania. En qualsevol cas, la investigació que hem portat a terme demostra com la competitivitat creixent entre territoris defineix una nova realitat a incorporar a la gestió dels llocs, novament ocupada en aconseguir una identitat competitiva, un valor afegit a través d'una imatge que ens farà ser capdavanters en aquesta lluita sobrevinguda per obtenir recursos.